Bona tarda. Avui obrim el programa lamentant la mort aquest cap de setmana de María Ángeles Sánchez Izquierdo, expresidenta del Club Twirling Gornal. Izquierdo va ser una figura molt important en el creixement d'aquest esport a la ciutat i, com no, al barri del Gornal. Des d'aquí enviem una abraçada molt forta a la seva família i a tot el Club Twirling Gornal. Però el cap de setmana també ens ha deixat bones notícies, i és que l'Hospitalet Atletisme sembla que ha començat la temporada recollint èxits cada setmana. Al Campionat d'Espanya Sots 23 en pista coberta, Sara Gallego es va penjar la medalla d'or amb una gran marca personal, un èxit que va repetir l'Aina Ramos proclamant-se campiona de Catalunya absoluta i Sots 20 en la prova del llançament de javelina. També en aquesta prova, però en categoria masculina, medalla de plata per Juan Carlos de la Torre i tercer lloc per a Edgar Rodríguez. En el llançament de disc, bronze per Olga Amorraja i Juan Antonio Cifuentes. En martell, tercer lloc per Tirone Donaire, i també hem d'esmentar la plata que va aconseguir l'hospitalenc Bernat Canet a la prova dels 60 metres llisos en el Campionat d'Espanya Sots 23. Amb aquestes notícies donem pas als titulars. El Centre d'Esport L'Hospitalet aconsegueix una treballada victòria davant del Sant Feliuenc per 3-2. Un gol de Manuel Salinas a pocs minuts al final serveix per mantenir el liderat i tornar a agafar una distància de 2 punts amb el més immediat perseguidor, el Terrassa. No va poder ser. El Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet van sopegar a casa amb el Barça B per 9 punts de diferència i queda relegat a disputar la fase per evitar el descens. L'Aix L'Hospitalet no pot superar a casa a un dels equips més forts de la segona nacional de futbol sala, l'Elx. Les de Sant Feliu es mantenen fora de les places del descens directe. Doncs esperit de lluita i caràcter. Amb aquests dos elements, el Centre d'Esport L'Hospitalet va superar ahir diumenge el Sant Feliuenc a l'estadi municipal. Victòria ajustada per 3-2 amb un gol del de sempre, Manuel Salinas, a les acaballes de l'enfrontament. Un hospi que va sortir molt bé, que ràpidament es va posar 2-0 al marcador, però que quan estava més a prop de fer el tercer va veure com el seu rival li empatava el partit. Menys mal que a aquest equip no li falta ni qualitat individual ni caràcter guanyador. Ferran Alcácer, bona tarda. Bona tarda, Sergi. Doncs sembla que l'Hospi va fer la feina molt d'hora, els dos primers gols, i després com que es va relaxar. Jo crec que sí, que va fer 10 minuts inicials espectaculars, amb molt de ritme, molta intensitat, recuperació a 3/4 de camp, generar ocasions, fent 2 gols molt ràpid, al minut 6 i al minut 12, i crec que a partir d'aquí l'equip va contemporitzar massa, va fer uns 25 minuts de la primera meitat més fluixets. Sé que és cert que va tindre alguna ocasió per fer la sentència, no va arribar. Al segon temps l'equip va sortir esperonat, jo crec que des de la banqueta el Jonathan Risueño va posar les piles als seus jugadors al temps mort, al descans. Però bé, quan millor estava l'Hospi, arriben 2 arribades del Sant Feliuenc, 2 gols. Sí que és cert que a la primera meitat també va haver 2 arribades del Sant Feliuenc que no es van traduir en gol, afortunadament, i això va capgirar el partit. A partir d'aquí l'Hospi va tornar va sentir el cop sobre la taula, es va posar les piles, va tancar la seva àrea i la seva porteria al Sant Feliuenc, fins que va arribar el gol de Salinas, que feia justícia a les opcions d'un i altre equip, però sí que és cert que preocupa una miqueta aquesta desconnexió, aquesta manca de sostindre un ritme. Evidentment que sostindre un ritme elevat és complicat, però demanar-li una mica més, perquè estem veient que qualsevol rival t'ho posa molt i molt difícil. Doncs ara de seguida escoltem el teu anàlisi d'aquest partit, però abans anem a veure els resultats que ens ha deixat aquesta jornada i que tot seguit repassem. La Pobla de Mafumet suma un punt al darrer sospir, al camp de l'Igualada. El Banyoles i el Cerdanyola empaten sense gols. L'Horta guanya per la mínima a la seva visita a Manresa. El Sant Andreu no falla a casa davant dels Sants. El Castelldefels supera per 2 gols al Sant Cristóbal a Granollers. El Vilafranca dona la volta al marcador en els darrers 5 minuts de partit. També l'Europa espera als darrers instants per certificar la victòria contra el Figueres i el Terrassa ensopega a casa amb el Vilassar de Mar. L'Hospi torna a agafar 2 punts de distància respecte al Terrassa, segon classificat. El Sant Andreu i l'Europa es mantenen a 4 i 6 punts de distància.
Fora de les places de play-off d'ascens, la Pobla de Mafumet queda a 9 punts dels riberencs. I per sota, Vilafranca, Granollers i Peralada. Per a baix, el Sants segueix coer. L'Igualada marca la zona del descens directe i el Sant Cristòbal es trobaria en plaça de permanència a l'espera de saber si baixaria a tercera divisió algun equip català que actualment està a segona B. Això, Ferran, l'Hospi, que va tenir ocasions per fer el 3-0, va acabar patint davant del Sant Feliuenc, com deies. Doncs sí, tot i el molt bon inici del Centre d'Esport L'Hospitalet, el que et demostra la competició, el que et demostra jornada rere jornada, és que no et pots relaxar gens ni mica. Molt incisiu des de la banda esquerra de l'Hospitalet, gairebé la primera segona arribada, jugada de genialitat de Cristian Alfonso, com fa el retall amb la cama dreta, se l'acomoda a l'esquerra i la clava a l'escaire al minut 6. Una molt bona jugada per banda esquerra que es va anar repetint al llarg del partit. Molt incisiva, molt efectiva, molt punyent la banda esquerra del conjunt de Jonathan Risueño, no tant la banda dreta, tot i que també va generar alguna ocasió. I seguidament, als pocs minuts, una altra jugada per banda esquerra, arriba a línia de fons, centrada a Ton Ripoll i anota el segon Moja, que ja fa setmanes que ho diem i ara ja no cal repetir-ho, però és el millor fitxatge que ha fet l'Hospi des de fa setmanes, perquè ha recuperat i està a un nivell ja plenament notable. De la mateixa manera que Ton Ripoll i Eudal per aquesta banda. Van continuar arribant les ocasions, com veiem sempre des del cantó esquerre, centrada i molt bona aturada de Jaime, que en va tindre dues o tres d'intervencions clares per evitar el tercer gol de l'Hospi. A partir d'aquí, relaxament, pèrdues a la frontal de l'àrea o en zona de relatiu perill per al Centre d'Esport L'Hospitalet, ocasions tímides de perill com aquesta del Sant Feliuenc, que podien haver estat a escurçar el marcador al primer temps, no va ser així, però la tònica general va ser que els darrers 25 minuts del primer temps van ser fins i tot avorridots perquè, en comparació amb el que havíem vist, evidentment, si hagués estat el nivell hagués estat més pla, potser no en prendrien tanta consciència, però sí que és cert que l'equip es va relaxar una miqueta. Aquí era la jugada per banda dreta, que deia que també va arribar algun, el bon xut de Cananiu, que atura molt bé Jaime. I a la segona part, doncs, guió estrany. L'Hospi surt molt endollat, amb moltes ganes de fer el tercer, canviant la dinàmica dels 20 minuts de la primera meitat, dels darrers 25 minuts de la primera meitat, i en canvi, a la primera arribada, doncs, gol del Sant Feliuenc, gol de Sani. Jo crec que una errada de marcatge molt clara, remata des de la línia de l'àrea petita absolutament sol, molt sol. De fet, la podia haver parat amb el pit i rematar, o sigui, sol, amb tranquil·litat, i l'ajusta molt bé. I el segon gol, una altra jugada que també arriba des del cantó esquerre en aquest cas, li està costant molt a l'Hospi defensar les centrades laterals, tant les que arriben des de la línia de fons com les que es produeixen des de 3/4 de camp en diagonal. Són aspectes tàctics que l'Hospi ha de corregir perquè l'està patint. A partir d'aquest moment, doncs, l'Hospi ha encarat a fer el tercer, a redreçar el que havia perdut. Primer amb el xut, amb l'obús de Cristian Alfonso al travesser, amb aquesta molt bona ocasió d'Antonio, que no arriba per ben poc a acabar de culminar la rematada, però era un atac i gol constant per part de l'Hospi, fins que arriba la rematada de Salinas, primer la pentina Antonio, és el que dèiem la setmana passada, si no remata bé un, li deixarà de cara per l'altre. Això de tindre dos nous d'aquest nivell afavoreix molt el potencial ofensiu de l'Hospi, i amb una rematada espectacular de Salinas, molt complicada, avançant-se al defensor, també sobre la línia de l'àrea petita, girant molt bé el cap, i a partir d'aquí l'Hospi va tindre opcions de fer algun gol més. Aquest marca que con l'Antonio és de traquet. Bueno, jo crec que era el recurs que tenia que fer, no es podia parar i la van tomar com va poder, i a partir d'aquí, doncs, 3 punts que es queden a casa. I ja sabeu que a mi m'agrada veure sempre el got mig ple. Jo em quedo amb la capacitat de l'equip de matar partits ràpidament, per contra, aquesta malaurada capacitat de dormir-se o de baixar el pistó, millor dit, i que et permet que qualsevol equip d'aquesta categoria és que t'ho posa molt difícil. Hem vist els resultats d'aquesta setmana, l'Horta ha guanyat patint, el Terrassa ha empatat a casa davant del Vilassar, a l'Europa remuntant in extremis davant del Figueres, que també és un equip de la part baixa de la classificació. És a dir, si no ets capaç de sostindre durant molts minuts un ritme molt elevat, qualsevol equip t'ho posarà molt i molt difícil, ja sigui el Sant Feliuenc, l'Igualada o la Pobla de Mafumet, qualsevol. I aquí és on li hem de demanar una miqueta més a l'Hospi. Sempre tenim present que mantindrà un nivell elevat durant 90 minuts, això no ho fa ningú,
i qui pensi que es pot fer, doncs, bueno, crec que És complicat, s'equivoca, però que sí, sempre li hem de demanar una miqueta més. Doncs ara el que fem és escoltar el que es va dir en roda de premsa després d'aquesta victòria a l'Hospi davant del Sant Feliuenc. Creo que el Hospitalet ha salido muy bien, tenía el partido controlado, estaba muy cerca el 3-0 y creo que el equipo ha salido mejor en la segunda parte que como ha acabado la primera parte. Pero el fútbol tiene estas cosas y un rival que en 90 minutos llega 2 veces al área, pues marca 2 goles. Y un rival que prácticamente no ha generado nada, se pone 2-2 y otra vez a defender. Y a partir de ahí, pues se ve lo que son estos jugadores. Se ve la garra que tienen, se ve el espíritu que tienen, se ve lo comprometido que están y se ve un Hospitalet que, lejos de frustrarse, lejos de venirse abajo, lo que hace es empezar a jugar al fútbol. No crec que sigui relaxació, perquè sabem que la tercera és molt complicada, que t'adorms 5 minuts i t'empaten o et remunten, però ells també juguen, estaven bé i tot i que ficar-se molt bé al partit de cara, després estava molt igualat. I és el que et dic, crec que no hem perdut la cara, hi ha hagut 5 minuts dolents que ens han empatat i després hem aconseguit remuntar un esforç final. I una altra notícia important referida amb l'equip, i és que es va lesionar Dani Reina i sembla que té per llarg. Entenent llarg, s'especulava ahir amb uns 2 mesos, una baixa que si es confirma aquests 2 mesos, Ferran, li pot passar a l'Hospi. Doncs sí, i per descàrrega de l'equip també és cert que el segon gol del Sant Feliuenc arriba en el moment en què es produeix la lesió de Reina, està tothom com una mica desorientats a veure què passa i el Sant Feliuenc continua l'acció, s'allarga i marca. És una molt mala notícia, esperem que recuperi el més aviat possible, des d'aquí li enviem tots els ànims. També deixa'm dir, ara que escoltàvem Eudald, l'excels nivell amb el que està jugant, està a un nivell brutal, a nivell físic, tàctic, de compromís. Eudald no sé, està fent números per estar... Hauria d'estar jugant o podria estar jugant a segona B sobrat, però bé, afortunadament és nostra. I sí, és una baixa que, repetim, tornem, que l'Hospi pagarà, perquè ja està pagant les baixes, també. Sí. De fet, ahir va acabar debutant un juvenil, en Jair, que sí que és veritat que va jugar pocs minuts, no sé si van ser 10 minuts, i la seva presència al joc va ser testimonial, o no va tindre una incidència molt elevada, però bé, aquestes també són coses que saps que passaran al llarg de la temporada i també t'has de sobreposar a les baixes, continuar lluitant i també en aquest punt, en aquest sentit, el que deia Jonathan Risueño de l'esperit competitiu de l'equip és important per sostindre precisament el bloc quan es produeixen aquestes lesions. I no sé quina importància li dones tu, Ferran, al fet de seguir com a líder, lògicament, però haver tornat a agafar aquesta distància de 2 puntets amb el Terrassa. Si creus que és una cosa puntual, perquè també deies abans que per la part alta està la cosa molt igualada, que en qualsevol moment un pot empatar a casa, com s'ha vist amb el Terrassa i el Vilassar, o potser dius, mira, aquests 2 punts realment no són res a aquestes alçades de campionat. Mira, jo és com els bitllets de 500, prefereixo tindre'ls a la butxaca que no tindre'ls, així que l'avantatge, per poca que sigui, ja està bé. És testimonial, perquè estem veient que cada setmana això és una muntanya russa de canvis i d'equips que pugen i baixen, però bé, tot el que sigui sumar més que el rival, perfecte, no li farem un lleig a tindre 2 punts més que el rival, tot i que, repeteixo, veient com estan succeint jornada rere jornada, no li donaria més valor fins que, diguem, tenim 2 punts més i només queda un partit. Llavors sí que valdrà la pena mantindre'ls. I els propers partits són aquest cap de setmana que vindrà ara, al camp de l'Horta, sempre complicat. Després visita l'estadi municipal al Castelldefels i tot seguit aturada obligada perquè tocaria jugar contra el Reus B i clar, aquest partit no jugarà. És una doble pregunta, com veus aquests 2 propers partits, l'Horta i Castelldefels, i si creus que li vindrà bé aquesta aturada a l'Hospi d'aquí 3 setmanes? Veient les baixes, sí, evidentment. Tenir una setmana neta de partits en la que podràs descansar i podràs recuperar jugadors, perfecte.
Són dos partits als previs molt complicats. La visita al Feliu Codina sempre és complicada pel Centre d'Esport L'Hospitalet des que l'Horta està a tercera divisió. L'equip de Nacho Castro ho posarà sempre difícil. Tàcticament és un home que li agrada treballar i plantejar molt els partits i, per tant, serà un duel molt interessant. Serà un duel d'aquests que, pel que no és seguidor de l'Hospi i vol veure un bon partit de futbol, aquest és un bon exemple. I contra el Castelldefels em preocuparia una mica més si fos als Canyars. Afortunadament serà a l'estadi municipal, amb el tema de que, clar, els Canyars és més petit, estan acostumats a jugar a les seves dimensions i això també és un punt que pot afavorir a l'Hospi, però el Castelldefels està completant una molt bona temporada, per tant serà un partit molt difícil. És que és difícil davant del Sant Feliuenc, repeteixo, és difícil davant de l'Igualada, és difícil davant del Vilassar. Qui pensi que això és bufar i fent polles, doncs s'equivoca. I crec que l'Hospi en aquest sentit el que ha de ser és estar concentrat, és concentració i constància, perquè qualitat, joc i actitud en té, però falta acabar de guanyar centímetre a centímetre, partit a partit, minut a minut, aquesta constància, aquesta regularitat o aquesta tenacitat per no baixar un pèl, perquè si baixes un pèl, qualsevol rival t'ho posa difícil. Doncs veurem si pot sumar aquests 6 punts de 6 possibles abans de l'aturada obligada d'aquí a 3 setmanes. Ferran Alcácer, com sempre, gràcies per ser-hi aquí i ens veiem dilluns vinent. Fins dilluns. Molt bé, doncs ara seguim parlant de futbol. Ara el que toca és centrar-nos en el futbol territorial i arrenquem amb les categories masculines. La Unificació Belvitge va sumar 3 punts al camp de l'Espluguenc, que li serveix per mantenir-se a 2 punts del líder, que és el Sant Cugat. El Can Buixeras, en el mateix grup, no va poder superar l'Atlètic Vilafranca. Els verds mantenen bones opcions per salvar encara la categoria. A la tercera catalana, nova golejada d'escàndol del Gornal. Aquesta vegada 7 gols al Vista Alegre per seguir en segon lloc a 2 punts del Sant Genís Penitents. En el derbi del cap de setmana, el Santa Eulàlia va assaltar el camp del Pubilla Cases per 1-3. El Pubilla baixa a la tercera posició i el Santa Eulàlia es situa 3 punts per sota. El Campí aconsegueix un grandíssim resultat davant d'un rival directe i es situa en places de permanència després de molt temps. A la quarta catalana, l'Hospitalense va registrar una còmoda victòria que l'apuntala com a líder en solitari. Els del barri del centre van pel bon camí per retornar a la tercera catalana. De la seva banda, la Fundació Esportiva L'Hospitalet Atlètic goleja el Collblanc Torrassa B. La Florida de Juan Martínez suma els 3 punts al seu camp, mentre que el Collblanc Torrassa cau fora de casa i es presenta amb grans expectatives. A la Lliga Nacional Juvenil perd l'Unificació Belvitge amb el Cornellà per 2 gols i necessita amb urgència començar a sumar els punts de 3 en 3 per evitar el descens. Passem a les divisions femenines. Victòria al Pubilla Cases com a visitant per pujar a la 6a posició. I a la primera catalana, bon triomf de l'Hospi davant del Viladecans. La pitjor de les caramboles possibles es va produir dissabte passat. El Torrons Vicenç Club Bàsquet L'Hospitalet estava obligat a superar el Barça B a casa per assegurar-se la permanència, una temporada més a l'Alep Plata, però va acabar perdent amb els blaugrana per 9 punts de diferència. Tot i així, encara depenia d'una victòria del Villarrobledo a la pista del Gran Canària B, però aquests van acabar guanyant amb un triple de Klejic als darrers segons. Tot plegat deixa l'Hospi fora de la fase d'ascens pel bàsquet a Veraix. Una autèntica llàstima, però les coses són com són. Un cop lamentat aquesta mala sort, cal seguir i mirar al futur amb optimisme. O no és així? Enric Bonet, bona tarda. Bona tarda, Sergi. Bona tarda a tothom. Com és de cruel a vegades el bàsquet. Però jo vaig marxar el dissabte del Municipal del Centre amb una sensació de dir, veig moltes cares llargues i bé, potser no n'hi ha per tant. I és que em va venir a la memòria aquella pel·lícula Lobos Universitarios, de futbol americà, els pioners de l'Hospitalet segur que saben de què els hi parlo, en la qual l'entrenador s'adreça a un dels jugadors i li diu «Estàs lesionado o te has hecho daño?» perquè està a terra allà, no pot continuar. Diu «Qual és la diferència?» Diu «Molt fàcil». Diu «Si t'has lesionat no pots seguir». Diu «Però si t'has fet mal sí que pots seguir, així que aixeca't i endavant». I això és una mica el que el CB L'Hospitalet ha de fer ara. Després de l'ensopegada hem de seguir endavant. Tots els objectius segueixen intactes. Els que volien salvar la permanència encara ho podem fer i els que volem, jo el primer, anar als play-offs de l'Alep Or encara ho podem fer.
Ara ho comentarem, Enric, perquè l'última jornada, la primera fase de l'Alep Plata, ens deixa aquests resultats. El Girona cau a la pròrroga contra l'Albacete a Fontejau. El Pardinyes Lleida aconsegueix un triomf important contra la Roda. El Gran Canària supera el Villarrobledo amb un triple de Kliagic a manca de 4 segons pel final. El Benicarló supera per 8 punts el Real Múrcia i el Menorca li virla la tercera plaça al Prat després de superar-lo per 20 punts. La classificació final queda de la següent manera. Els equips que passen a la fase d'ascens a l'Eport són Real Múrcia, Bàsquet Girona, Menorca, Prat i els equips filial del Gran Canària i el Barça. Els conjunts que disputaran la fase per mantenir-se a l'Alep Plata són el Torrons Vicenç, Club Bàsquet L'Hospitalet, el Albacete Bàsquet, Pardinyes Lleida, Villarrobledo, la Roda i Benicarló. Ara ens posem de seguida amb el resum del darrer partit de l'Hospi, però abans saludem el seu entrenador, José Manuel Oya, i també el capità de l'equip, l'Edgar San Epifanio. Benvinguts al programa. Lo primer, ¿cómo esteu anímicamente? Tú dirás primero. Bien, nosotros estamos bien. Hemos pasado el periodo de luto que teníamos que pasar, pero bueno, tanto el staff como los jugadores estamos ya pensando en la segunda fase que empieza enseguida. O sea que tenemos, como tú mismo dices, los objetivos a tocar igual y vamos a seguir siendo competitivos como hasta ahora. En estas situaciones, Edgar, no sirve de nada mirar para atrás. No, en absoluto. O sea, al final, cuando ya pasas una situación, pues es que eso es lo de siempre, ¿no? No puedes hacerle nada y lo único que tienes que hacer es mirar a lo que viene ahora. Yo creo que tenemos muchísimas posibilidades en todos los aspectos y con el nuevo formato que tenemos ahora, donde se puede tocar los playoffs, donde puedes jugar para estar en la parte arriba de la clasificación, pues el optimismo tiene que ser incluso mayor, ¿no? Y tener unas ambiciones grandes y bueno, seguir para adelante. O sea, al final, cuanto más mires para atrás, menos enfocado estarás en tu objetivo, ¿no? Así que la semana que viene no, la siguiente ya empezamos con la temporada, o sea, con lo que queda de temporada y a ganar el primer partido. Ara continuarem parlant del futur, d'aquestes opcions per mantenir la categoria, però el que fem és tornar per última vegada al passat i és comentar aquest darrer partit de dissabte, Enric, contra el Barça B, un partit que al final es va perdre per 9 punts. 9 punts, teníem un marge de 3 punts, però al final, bé, és el que diem sempre, un equip és millor que l'altre i, escolta, no hi ha res a fer. El Barça ja ho sabem, té més recursos, té una sèrie de fets que nosaltres segurament no tenim i ens van passar per sobre. Però, malgrat tot, el CB L'Hospitalet no va fer un mal partit ni de bon tros i les estadístiques jo crec que així ho reflexen. Per exemple, en el tir de 2, que estàvem per sota que el Futbol Club Barcelona, perquè ells tenien un 50,2, nosaltres un 48,8, doncs els vam acabar superant, amb un 50% nosaltres i ells un 43,9. O en el triple nosaltres estàvem millor, aquí sí que és veritat que vam fallar un 35,6, vam acabar amb un 31,8, mentre que el Barça va superar la seva mitja, que era d'un 32,5, i va acabar amb un 40. Aquí, evidentment, va ser la cara dolenta de la moneda. En el tema rebotejador, però, tornem a guanyar la partida. El Barça estava 2 rebots i mig per sobre del CB L'Hospitalet i acabarem nosaltres 5 per sobre, 39-34. Jugadors, però, com aquí el Ivo Baggi, evidentment t'ho dificulten moltíssim. 3 taps, si no m'equivoco, ho estic comprovant ara mateix, Ivo Baggi 3 taps en el partit, quan tenia una imatge, una estadística de 2 taps per partit. Evidentment, les assistències, 17-16 pel CB L'Hospitalet a favor, però el gran hàndicap van ser les pilotes perdudes i les recuperades. En vam recuperar 8 per 15 al Futbol Club Barcelona, són 7 recuperacions més, mentre que en pilotes perdudes el Futbol Club Barcelona acaba amb 16 pilotes perdudes i nosaltres 23. I el que mirem sempre, punts després de pèrdua. El CB L'Hospitalet traurà profit anotant 7 punts després de pèrdua del Barça, mentre que els visitants acabaran sumant 23 punts, ni més ni menys, després d'una pèrdua de pilota nostra.
Evidentment, un altre factor molt important, Mohamedou Diop, que no va poder jugar ni un sol minut del partit. Una baixa molt important. No només per l'estat de forma en el que estava ell, sinó perquè la pintura se'l va trobar molt a faltar. Un altre factor que no podem passar per alt, l'eliminació de Gran Lozoya. No entraré ara en debats de si s'ho mereixia, si no. Uns m'han dit que sí, els altres m'han dit que el que li va dir a l'àrbitre del partit no era suficient. En qualsevol cas, Gran Lozoya se'l va trobar a faltar moltíssim perquè és d'aquells jugadors que anímicament arrosseguen i de quina manera a tot l'equip. Al final, la fatalitat que es va tirant a sobre del CB L'Hospitalet, a sobre la crueltat va fer que el CB Villarrobledo, que havia estat dominant el partit i de quina manera a Gran Canària va acabar perdent el partit després d'un triple, com ara deia Sergi, de Jovan Kliagic. Així doncs, fet i fet, aquesta crueltat, que no paro de repetir, que ens envia a la A2, que era un escenari que segurament no havíem contemplat. A vegades els objectius que et marques a la vida fa que oblidis la realitat tal com és, però repeteixo una vegada més, per ensopegar no passa res, hem de seguir endavant. La vida està ple de moments en els quals un no assoleix els objectius que vol i el que s'ha de fer, doncs, com deia ara l'Edgar, és mirar endavant, perquè si mires enrere no et recuperaràs mai. I és que al final, José Manuel, l'equip passa a la fase per evitar el descens per petits detalls, perquè hi ha un triple empat entre Barça, Gran Canària i és el bàsquet average el qui condemna l'equip a haver de tornar a guanyar-se la permanència. Petits detalls al final. Sí, nosotros hemos competido muy bien, creo que hemos hecho una muy buena primera fase. Hemos ganado muchísimos partidos en casa porque hemos vuelto a arrastrar a la gente a venir a apoyarnos, el pabellón ha estado siempre a reventar. Ganar fuera es muy complicado en esta competición, es súper complicado y nosotros hemos llegado al final de la primera fase con todo a nuestro favor. Al final nos vamos con un triple último segundo, pues mala suerte, pero creo que hemos hecho una muy buena primera fase y creo que no podemos estar tristes por eso. Estamos tristes porque nos vamos abajo, pero creo que si seguimos compitiendo de la misma manera conseguiremos salvar la categoría y a lo mejor podemos aspirar a algo más bonito todavía. Y además, por ejemplo, Edgar, con victorias en esta primera fase de las que se dicen de prestigio. Se ha ganado a Real Murcia, que ha acabado primero, se ha ganado a Girona, se ha ganado a Prat. El equipo ha demostrado que tiene calidad. Sí, yo creo que tiene calidad y tenemos un buen entendimiento entre nosotros, ¿no? Han habido momentos en la temporada y creo que ahora mismo, incluso pese a este sábado que no nos pudimos llevar la victoria, tenemos una evolución muy buena, ¿no? Hemos hecho una evolución desde el principio hasta el día de hoy, pues que ha ido en una dirección que es un poco la que queríamos y al final pues estos pequeños detalles que estabas mencionando y cositas de entre la temporada que bueno, pues han decaído a la situación en la que estamos, ¿no? Pero yo creo que a fin de cuentas el momento en el que estamos nosotros como equipo no es para nada malo, aunque parezca que donde estemos en la clasificación pues que pueda ser el contrario, ¿no? Yo creo que estamos bien, evidentemente con cosas a mejorar, pero que estamos con un equipo sólido, con una estructura sólida y que tenemos que pues, bueno, acabar de perfilar esas pinceladas y a partir de ahí pues, ponerlo en práctica en los partidos y sacar partidos, ganarlos y ja està. Ser poder més pragmàtics. Aquesta seria la clau. Per què? Perquè vam perdre contra la Roda i contra Pardines Lleida, dos partits que ens han sentenciat i de quina manera, mentre que a Real Murcia, ara ho deia el Sergi, els vam guanyar de 10 punts, o davant del CB Prat, que era un equip molt potent en atac, els vam deixar en 70 punts quan tenien una mitja de 100. Segurament aquesta seria una de les claus d'aquesta A2, ser pragmàtics, centrar-se molt i molt i fer les coses com siguin per tirar-les endavant. Bueno, son, como decía Sergi, son detalles. Hay partidos que se pierden por detalles, por una mala defensa en una cierta bloqueo directo, por un mal cierre de rebote. Hay partidos que se pierden en el último segundo por un rebote ofensivo. Han habido muchos detalles y algunos detalles han sido a nuestro favor y hemos ganado partidos muy importantes, como por ejemplo el de Murcia, que nos vinimos arriba después de que nos empataran el partido al final, la gran defensa que hicimos contra Prat. Y luego hay otros días que los detalles han caído hacia el otro lado y esos detalles nos han afectado a nosotros. Creo que esta primera fase ha estado plagada de detalles a analizar, que los hemos analizado con ellos y hemos visto dónde podíamos estar mejor o peor.
pero al final en una temporada como esta y con una liga tan competitiva como es esta, porque no solo nosotros hemos perdido contra algunos o hemos ganado algunos, sino que han habido muchos resultados sorpresa durante toda la primera fase, en una liga tan competitiva como esta, esos detalles es verdad que te llevan arriba o te llevan abajo. Está todo, lo hemos mirado, lo hemos analizado y bueno, pues tendremos que seguir trabajando porque hemos ido mejorando cosas y hay otras cosas pues, que hay que seguir mejorando. La Lliga ara agafa una nova fase, que és la fase per evitar la permanència, com diem, on a la classificació s'ajunten equips que han acabat entre els 6 últims de l'altra conferència, de la conferència oest, amb els 6 últims de l'est, i tot i així comenceu, doncs, es pot dir que ben ubicats, en tercera posició, amb 6 victòries i 4 derrotes. Imagino que això, bueno, fa que les coses es vegin amb més optimisme, imagino. Sí, o sea, tú ves la clasificación y vernos arriba, pues evidentemente siempre ayuda. El más menos que tenemos a priori pues está bien, pero también es verdad y tenemos que ser realistas de que la clasificación está apretada, entonces aquí el momento en que alguien se relaja, pues cualquiera puede ganar a cualquiera, ¿no? Y sobre todo pues teniendo el aliciente donde la primera posición te da acceso a playoff, pues hay que ser ambiciosos y hay que mirar hacia arriba y estar siempre con la mirada pues eso, en ser optimistas y ser ambiciosos, ¿no? De primeras, de entrada, pues sí que creo que está muy bien, ¿no? Estar ahí en tercera posición y que nos ayuda a tener pues un poco más de optimismo pero vamos, que al final hay que luchar día a día, hay que entrenar fuerte cada día y ir a cada partido a morder i ganar. Això que ara sortia en pantalla és el que exactament vaig estar fent jo ahir a la nit. Al final ja m'ho han posat ells directament, però el que més m'interessava de tot, i per això vaig sortir jo el dissabte tan confiat en les nostres possibilitats, és que els equips en els quals ens enfrontarem, perquè ja sabeu que els equips de la conferència est no els repetirem, és que els equips en els quals ens enfrontarem són equips, no sé si ara el José Manuel i l'Edgar estaran d'acord amb mi, però no tenen la sensació de ser uns superequips en el sentit de fiabilitat. Així com hem vist el Ciudad de Ponferrada o l'Algeciras Udea, que han anat millorant les seves prestacions, els equips que queden enquadrats a l'A2 no seran equips a priori tan durs o tan competitius com nosaltres poder sí que ho podem ser en aquesta A2. Bueno, no sé, son duros, ¿eh? De momento Marbella es una pieza dura, es un buen equipo, tiene una muy buena plantilla, con jugadores que ya conocemos de otros años y que funcionan muy bien. Luego nos viene Clavijo, que es un clásico del Aleporo, que lleva 2 años por aquí por plata, pero que no son fáciles. Ahí añadimos a Navarra, añadimos a Morón, que son equipos también que están muy bien. Creo que el otro grupo ha estado competitivo hasta el final. Creo que la jornada anterior, excepto el último clasificado, todos se podían meter en el grupo de arriba. O sea que esta igualdad que ha habido en el otro grupo hay que ver, que estudiarla y hay que ver cómo entenderla, si es que es porque los equipos no son tan competitivos o precisamente porque sí que lo son. Hay muy buenas plantillas en ese grupo. Però poder queda més compensat, no? Perquè si ens hi fixem, els 2 millors equips de la conferència oest a l'A2 són CB Morón i Bàsquet Navarra, que estan amb 6 victòries, amb 5 estan Marbella i Rioja Vega, i amb 4 Gijón Baloncesto i Sornoza, que destaca molt amb la diferència de la conferència est, on, per exemple, Pardinyes està amb 7 i 3, i en canvi Club Baloncesto Villarrobledo està amb 2 i 8. És a dir, aquest desequilibri és el que potser jo volia subratllar entre una conferència i l'altra, i això ens afavoreix, a priori, repeteixo. Habrá que pelearlo, seguro. Cada partido es un mundo, o sea, y encima depende muchísimo también de las motivaciones, depende de los viajes, depende de la época en que está la dinámica de un equipo y de otro. O sea, yo pienso que al final cada partido es dificilísimo porque todo el mundo, especialmente a partir de ahora, es cuando más está motivado, enchufado, podemos decir el término que queramos, para ganar un partido que es, cada uno de ellos, es una vida, o sea, entonces una oportunidad. Entonces, cada día que salimos a pista y cada día que tenemos un fin de semana, pues es súper importante y creo que
en ningún momento un equipo que estemos en la misma liga significa que pueda ser fácil, ¿sabes? O sea, que yo pienso que cada fin de semana hay que estar siempre al 100% y luego ya evidentemente pues con el trabajo hecho se decantará para un lado o para otro la historia, ¿no? Pero desde luego la mentalidad es que cualquier equipo del otro grupo va a ser complicado y tenemos que ir a full. La nova fase comença amb emocions fortes. Sí que és veritat que aquest cap de setmana no hi ha Lliga, és el següent, el que és dissabte 29 de febrer, diumenge 1 de març, i comenceu a la pista del Marbella, per després, 3-4 dies després, entre setmana, rebre el poliesportiu al centre, el Clavijo a La Rioja, per després, 3-4 dies després, tornar a viatjar cap al sud per enfrontar-vos amb el Morón. José Manuel, un inicio fuerte con 2 desplazamientos de muchos kilómetros y entre medio un partido entre semana contra el Clavijo. Es complicado y empezamos pues a tope. Nosotros estamos muy enchufados, hemos acabado la liga muy bien. El partido de Barça, pese a las bajas, estuvimos metidos todo el rato. Estamos trabajando muy duro y creo que nos viene bien este inicio de liga muy fuerte para no poder bajar el pistón y para seguir con la misma ilusión que estamos teniendo. El final de esta liga también nos ha ido un poco así, ir a jugar a la Roda y quedar todo decidido para la última jornada, hacer una semana de entrenamientos tan buena como la que hicimos la pasada, hacer un buen partido contra Barça. Todo esto hace que nosotros tengamos la chispa que necesitamos para empezar la liga. Y empezar ahora con 3 partidos complicados también nos viene bien a nosotros. El partit d'anada, 81-77 amb el Barça, aquella pròrroga, els partits que hem anat esmentant de la Roda, de Pardinyes, és innegable que el seu Hospitalet ha tingut certa pega, ha tingut mala sort, a més intangibles, com la mort de la mare de Mohamedou Diop, lesions per aquí, Ivan García va estar 3-4 partits que no va poder jugar. Aquesta mala sort ens la podem treure de sobre en aquesta A2 i aviam si ja ens respecten d'alguna manera aquests fets o haurem de seguir batallant contra viento y marea, que deia aquell. Com ho veieu? Siempre hay que luchar contra viento y marea. Cualquier situación en la que estemos siempre estaremos ahí luchando y luchando y luchando. O sea, yo creo que lo importante es tener una mentalidad siempre de estar preparado, ¿sabes? Pase lo que pase. O sea, una situación buena o una situación mala, porque cuando estás en un momento dulce, pues incluso estar en un momento dulce te puedes relajar, ¿no? Porque estás tan bien y tan exaltado, pues que igual dices, hostia, ya estamos, ¿sabes? Pues también puede ser un error. Entonces, cualquier situación puede ser, dependiendo de la mentalidad que tengamos, puede ser o positiva o negativa. Si estamos en un mal momento y pues bueno, se dan lesiones o se da cualquier situación, nos lo podemos tomar como una motivación de decir, hostia, los que estamos vamos a sacarlo para adelante. Entonces, todo depende un poco de estar preparado o no estar preparado, de tener la mentalidad de que realmente lo podemos hacer o no lo podemos hacer. Entonces, si la tenemos, que vengan los problemas que sean, ¿sabes? Que venga lo que sea, que tiraremos para adelante, lo sacaremos como sea. Y por la contra, pues si las cosas van bien, pues tener la cabeza suficientemente fría como para ser capaces de seguir en la misma línea, ¿no? Yo creo que eso es una parte muy importante del deporte y de baloncesto en este caso. I hi ha un factor que no podem passar per alt, i és que la plantilla d'aquest equip és pràcticament calcada a la de fa 12 mesos i vosaltres ja vau passar per l'experiència d'anar a l'últim dia a Extremadura i ho vam treure endavant. O sigui que això també és un bonus. Tú también lo viviste con nosotros. Sí, claro. Es un bonus porque nos conocemos mucho. Yo creo que haber mantenido la plantilla pues es una ventaja importante de cara a ciertos momentos, pues precisamente porque al conocernos pues hace que el entendimiento dentro de la pista sea más fluido y sea más fácil, pero es algo que siempre hay que trabajar, ¿sabes? Es decir, aunque nos conozcamos, hay cosas que siempre tienes que estar recordando cómo nos entendemos, ¿sabes? Cómo jugamos con uno, qué le gusta hacer al otro, ¿no? Y cómo reacciona este en ciertos momentos. Entonces, es importante y es bueno que llevemos tanto tiempo juntos, pero al mismo tiempo pues, hay que ser conscientes de que tenemos que seguir trabajándolo. ¿No es ahí también otro bonus, en este caso motivacional, en esta nueva fase? No lo hemos comentado. Lógicamente los 6 primeros se salvan en esta fase, pero es que el primero
que quede clasificado, pues tiene un billete directo para disputar los playoffs de ascenso a Alep Oro. No sé si el míster lo ve como una cosa que no hay que hacerle mucho caso, o sirve de motivación, o dice no quiero pensar en esto, lo primero es la permanencia. ¿Qué balance, qué lectura haces de que la primera plaza pues tenga ese billete directo? A mí me hace mucha ilusión la primera plaza de este grupo y creo que, bueno, creo no, estoy completamente seguro que a todo el equipo le hace mucha ilusión. El hecho de que ahora estemos en el grupo de abajo, ya te he dicho que para nosotros nos da una tristeza porque nosotros teníamos mucha ilusión por estar arriba, pero ahora que estamos abajo, por cómo ha sido todo, por cómo hemos peleado, por cómo hemos estado jugando, por cómo hemos tenido pues estos ciertos problemas de lesiones, de todo, y aún así hemos estado peleando esta última jornada, ahora lo único que queremos es seguir peleando, seguir mejorando como equipo para conseguir esa primera plaza y poder jugar un playoff, porque creo que estos jugadores se lo merecen, que llevan trabajando desde verano. Doncs no sé, Enric, si tens una darrera pregunta pel míster José Manuel Oya o l'Edgar San Epifanio. Més que pregunta seria reafirmar això que estan dient ells. Vull dir, si tu poses un objectiu molt alt, tu pots arribar-hi o no, però tu segur que t'esforçaràs i arribaràs més alt que no pas si et poses un llistó mitjà en el qual ja les motivacions ja no són les mateixes. I el que dèiem ara, vull dir, els equips que s'han classificat, Barça B i Gran Canària, ho han fet exactament igual que nosaltres, 11 victòries, 11 derrotes, i això demostra que, bé, n'havia cada una fora, hem sigut nosaltres, però la situació és reversible, i jo els veig clarament focalitzats de cara a aquest objectiu. Això és el que em congratula, i per això, per motius com aquest, vaig marxar jo el dissabte del Municipal del Centre amb el cap bastant alt. Doncs millor marxar amb bones sensacions i mirar amb optimisme al futur, que no està cap cots. Doncs el míster José Manuel Oya i el capità Edgar San Epifanio, agrair-vos la vostra presència aquí, desitjar que la propera vegada que ens veiem aquí al plató sigui per celebrar, la permanència i si és possible també aquest bitllet directe per disputar el playoff d'ascens a Alep Oro. Lo dicho, muchas gracias por estar aquí. Muchas gracias a vosotros, hombre. Doncs, Enric, a tu també. T'acomiado i ens tornem a veure. Dilluns vinent no hi haurà Lliga, però sí que podem venir per comentar com es presenta aquesta nova fase, per comentar els rivals i, en definitiva, per veure quines són les possibilitats de l'Hospi per obtenir la permanència i jugar als play-off d'ascens. Són altes perquè, a més, hem tingut a favor un factor que hem de subratllar. Aquest públic que ens ha estat animant cada dissabte al Municipal del Centre. He començat parlant de cine, acabaré parlant de cine. La gran pel·lícula Hoosiers, més que ídols, el Gene Hackman, que és l'entrenador, recordo aquella frase que diu «Quizás no son los mejores, pero son los nuestros». I, per tant, els donarem tot el suport fins al final de temporada. Evidentment que sí. Molt bé, doncs ara passem a comentar els pocs resultats de bàsquet territorial que s'han donat aquest cap de setmana, i és que només s'ha disputat la Copa Catalunya. En categoria masculina, victòria agònica del Centre Catòlic davant de la S per només un punt i en un final de partit molt vibrant. Tot seguit ho analitzarem. I en Copa Catalunya femenina, nova victòria de vital importància del Joventut L'Hospitalet. Les jugadores de negre es desfan d'un rival directe i es mantenen en la lluita per la permanència. I el que dèiem, el Poliesportiu Municipal del Centre va acollir ahir diumenge un dels derbis entre el Centre Catòlic i la S més igualats que es recorden. El resultat es va decidir en els darrers segons. Quan quedaven menys de 5 segons pel final, el marcador era d'empat a 57 i els de Santa Eulàlia disposaven de 2 tirs lliures a favor. Dani Núñez no va fallar cap dels 2 llançaments i la S es posava 57 a 59. I és aquí, ara ho vèiem, quan va aparèixer Pol Rodríguez per ficar un triple in extremis que va donar el triomf als del barri del Centre per només un punt de diferència. Un final de partit que reflexa la igualtat que hi va haver al llarg dels 40 minuts. Amb aquest resultat, el Catòlic es situa 7è a la Copa Catalunya i la S baixa a la 10a plaça. Escoltem què van comentar els dos místers un cop va acabar aquest disputat derbi.
Ja sabíem que el partit seria així, seria cara o creu, sabem que és un equip a la S que juga això, a defensar molt bé, porta 8 anys sent el millor equip en defensa de la Lliga i sabíem que seria un partit tan complicat com ha sigut. En la primera part, en el segon quart, hem jugat molt bé, hem sabut moure la pilota i moure els jugadors, el que passa que després en el tercer quart ells han portat el partit a el que ells saben jugar, que és el partit una mica més espès i tal, i al final del partit era cara o creu i ens ha sortit cara. Un partit típic d'aquesta categoria, amb moltes alternances contra un rival de la ciutat que ens coneixem, ja l'anada va ser una mica semblant. També, si no em feia memòria, ells van forçar la pròrroga amb una cistella a l'últim atac, diguéssim, no a l'última dècima, sinó a l'últim atac, i van perdre la pròrroga. Vull dir, en aquest sentit, sempre detalls, un tir que entra, un tir lliure. Podríem valorar moltes coses, però ha acabat com ha acabat, vull dir, és així. Doncs fins aquí tota la informació referida al bàsquet. Ara el que toca és obrir la carpeta del món poliesportiu, però abans fem una pausa per a la publicitat i de seguida tornem. Arriba el bloc de la informació poliesportiva amb la informació que obria el programa d'avui dilluns, i és la trista notícia de la mort aquest cap de setmana de María Ángeles Sánchez Izquierdo, expresidenta del Club Twirling Gornal, una persona que va dedicar molts esforços a la implantació de l'esport del Twirling a l'Hospitalet. I d'altra banda, l'Hospitalet Atletisme ha recollit un bon grapat de medalles aquest darrer cap de setmana. La plusmarquista espanyola dels 400 tanques, Sara Gallego, es va endur la medalla d'or als Campionats d'Espanya Sots 23 en pista coberta que es van celebrar a Salamanca. Gallego es va imposar als 400 metres demostrant que ja està pràcticament recuperada al 100% de la seva lesió. Uns campionats on també va aconseguir la medalla d'or l'hospitalenc Bernat Canet, que corre amb els colors del Cornellà i va aconseguir la medalla d'or a la prova dels 60 metres. Però és que quasi a la mateixa hora, tornant a parlar de l'Hospitalet Atletisme, Aina Ramos es va endur el títol de campiona de Catalunya absoluta i Sots 20 a la prova del llançament de javelina. També en aquesta prova, però en categoria masculina, medalla de plata per Juan Carlos de la Torre i tercer lloc per Edgar Rodríguez. En el llançament de disc, bronze per Olga Morraja i Juan Antonio Cifuentes. En martell, tercer lloc per Tirón Donaire. I no cal dir que la temporada 2020 per l'Hospitalet Atletisme es presenta amb grans expectatives. Veurem què passa el proper cap de setmana al Campionat d'Espanya absolut en pista coberta. Dit això, passem a repassar els resultats que s'han produït a la resta de disciplines aquest cap de setmana. En categoria masculina, el Rugby Club L'Hospitalet es veu clarament superat per les Abelles, un clar aspirant a pujar a divisió d'honor. Els riberencs són, de moment, el millor conjunt català de la categoria. Això sí, en futbol sala, el Bellesport encadena un nou triomf que li val per seguir com a líder en solitari de la segona divisió B. De la seva banda, l'AEX va patir una derrota àmplia a la pista de la Sentiu. Els de Sant Feliu estan fora de les places del descens per un punt de distància. A la divisió d'honor catalana, l'Alenya guanya i ja encadena 4 victòries consecutives. L'equip és líder. Bon resultat i molt necessari del Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet, que lluita per assolir la permanència en la temporada del seu debut a la primera catalana. El Club Natació L'Hospitalet es complica l'ascens després de caure derrotat a la piscina del Tres Cantos. El tenis taula L'Hospitalet supera amb molta solvència el Club Palma. Els riberencs es situen segons a la classificació. En competicions femenines, a la segona nacional de futbol sala, derrota de l'AEX a la seva pista davant del segon classificat. En un minut ho analitzarem aquest partit i la situació de l'equip de cara a la salvació. L'INEF Rugby Club L'Hospitalet cau a la feixa llarga contra l'Olímpico de Pozuelo. En waterpolo, la S sembla que arriba en bon moment de forma al tram final de la Lliga.
dissabte va aconseguir la victòria fora de casa. I per últim, el Club Esportiu Voleibol L'Hospitalet segueix com un tro a la fase d'ascens a categoria nacional. Aquest cap de setmana van treure un gran resultat a Rubí per continuar entre les 4 primeres classificades. A la segona divisió nacional femenina de futbol sala, l'AEX no va poder superar el Joventut d'Elx. Les de Sant Feliu afrontaven un dels duels més difícils de la temporada contra un dels equips que lluiten per l'ascens. La pressió de les valencianes i el seu joc directe, i també de contraatac, va fer que la primera part fos un monòleg ofensiu de l'Elx, quan s'avançava al minut 8. Un avantatge que no va anar a més gràcies al treball defensiu de l'AEX, que malgrat tot no acabava d'entrar en el partit ni aconseguia combinar en zona de perill. A la segona meitat la dinàmica va canviar completament i el partit es va equilibrar. Les hospitalenques van sortir a per totes i van tenir l'empat a tocar en diverses ocasions. L'equip s'ho creia i arribava a porteria contrària, però amb poc encert a l'hora de finalitzar. En el tram final, quan més obert estava el partit, l'Elx va sentenciar posant el definitiu 0-2 al marcador, una derrota contra un rival d'entitat que deixa la nota positiva de veure l'equip plantar cara i lluitar fins al final. Després d'aquesta jornada, l'AEX es manté a una zona delicada, només un punt de les places del descens. Nosaltres plantejàvem un joc molt defensiu i una mica un joc anàrquic de cara a porteria, però al final aquests partits l'únic que has de fer és lluitar totes les boles i al final és l'únic en el que ens hem centrat. Nos ha costado bastante entrar en el partido. Luego la media parte lo hemos arreglado, hemos hablado, lo hemos arreglado, la segunda parte ha sido otra historia, pero bueno, si no entra el balón, no conseguimos meter el balón en la portería, pues pero muy contenta, una parte para cada uno y contra un equipo que va tercero, fantástico. Cuando consigues tener una ocasión medio clara, ya te animas, te vienes arriba, o cuando consigues robar un balón y poquito a poco se han ido viendo que eran capaces de generar peligro a este equipo. Ens costa agafar aquesta mentalitat de victòria. Llavors, fins que no ens adonem que tenim la possibilitat de guanyar, estem una mica cap avall. A veure, no és un mal resultat perquè sabem que estem jugant contra un equip super difícil, que estan molt preparats, que sabem que volen pujar i en general diria que no és un mal resultat. El que passa és que quan estàs tan a prop de tenir almenys un empat i perdre, sap greu. I canviem d'esport perquè més de 800 esportistes a la primera jornada d'esport dansa de la temporada celebrada al complex esportiu municipal de l'Hospitalet Nord i organitzada pel Consell Esportiu. Una trobada amistosa, sense competició, en la qual tots els participants intenten demostrar els seus moviments a les famílies, que per fi van poder veure en acció els seus fills i filles. La jornada va comptar amb la presència de multitud de centres educatius de la ciutat, així com d'entitats de gimnàstica i ball de l'Hospitalet i també de fora del municipi. Una trobada festiva amb un magnífic ambient i amb molta presència de públic. El 23 de maig, també a l'Hospitalet Nord, està previst la segona i última jornada d'esport dansa de la temporada, novament organitzada pel Consell Esportiu de l'Hospitalet. La presència de centenars d'infants i joves de la ciutat està més que garantida. La jornada de dansa esportiva posa el punt i final al LH en joc. Nosaltres tornarem, ja ho sabeu, el proper dilluns a la mateixa hora. Si voleu recuperar el programa d'avui, ho podeu fer per diverses vies, com ara a la web dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet i també a través dels perfils de Twitter i de Facebook. Us esperem el proper dilluns, no hi falteu i que tingueu una molt bona setmana.